Una sola fotografia. Aquesta és la que ha posat la qüestió de la gestació subrogada un altre cop al centre del debat social i polític. Víctor Esquerda, a vostè quan va veure aquesta foto, quan li van fer arribar, ja va pensar que tornaríem a tenir el tema damunt de la taula o no? El tema ha estat pràcticament sempre damunt la taula perquè també fem tard. Tampoc l'hem entomat i quan no entomem un tema es va escapant per tot arreu, com estàvem parlant ara de la sequera. I jo crec que és la constatació més clara, aquesta foto, de que a vegades convertim desig en necessitats i necessitats les volem convertir en drets. I jo crec que aquí estem fent una transposició molt ràpida del que és un desig a un dret. Jo li volia preguntar per com ens hem de referir al que ha fet Ana Obregón. Què és? D'una pràctica que està prohibida a Espanya, com sí. És pagar amb una dona perquè et gesti en el seu ventre una criatura i després aquell fill sigui teu, això és il·legal a Espanya. Sí. Ha viatjat als Estats Units, país on és legal, al Canadà, a Ucraïna, i n'hem parlat, com tants d'altres, i ha tornat amb aquesta criatura que ens escriurà, perquè això sí que hi ha un llim legal que permet fer-ho, sí. Permet anar a l'estranger i pagar per una criatura gestada en un altre ventre i aquí inscriure-la com a fill teu. D'això n'hem de dir, maternitat subrogada, gestació subrogada, ventre de lloguer, maternitat per substitució. Quin és el terme amb el qual ens hem de referir? Jo crec que és difícil trobar nom i el que utilitzem més és gestació subrogada. No tant ventre de lloguer, perquè ventre de lloguer no estàs llogant un ventre, estàs llogant tot un procés que afecta tota la dona, no només en un úter, sinó la gestació no esdevé en un úter, sinó modifica tota la fisiologia de la dona. Amb el que el procés que en veiem més és que estàs subrogant un procés. I en certa manera estàs instrumentalitzant el nadó que ha de néixer. El gran debat és si s'ha de regular la maternitat subrogada o bé continuar prohibint-la, perquè de fet en les últimes hores han sortit veus com la de la seva col·lega Núria Terribas, d'altres experts en bioètica, que apunten que la realitat existeix i que, per tant, s'hauria de trobar una manera de poder... En això li diem la fal·làcia naturalística. Va, som. La fal·làcia naturalística és confondre allò que és amb el que hauria de ser. I, clar, si ens utilitzem això, acabaríem regulant moltes coses, doncs la prostitució, acabaríem regulant moltes coses que potser no considerem ètiques. Jo crec que pràcticament tota la comunitat europea, i això sí que ens hauríem de posar a nivell de comunitat europea, va pràcticament a l'uníson. De pensar que jo, la gestació subrogada està legislada, és il·legal. No és que no ho estigui. El que no queda tan clar, aquell llim, aquella banda, que és el moment en què algo s'ha realitzat a fora, porten aquesta criatura aquí i és el moment en què s'ha d'inscriure. I aquí s'utilitza normalment el que anomenem el criteri del major bé del menor, en què normalment per aquest criteri, per protegir un menor que d'altra banda podria quedar desemparada, normalment se'ls dona a la parella o a la persona que ha fet aquest procediment. Jo crec que el que s'hauria de regular és aquest llim legal, no necessàriament el procés de gestació subrogada. Està legislat, és il·legal. Aquí és il·legal, però a Espanya, entre el 2010 i el 2020, i són dades que avui publica El Diario, són 2.500 criatures nascudes entre el 2010 i 2020 en un país estranger, o els ventres de lloguer són legals, on la gestació subrogada és permesa, i legislada, entenc, i que ara consten com a ciutadans espanyols gràcies a aquest llim. És que jo crec que sobretot ha d'anar la regulació en aquest llim. És posar realment el debat de quins criteris considerem que s'han d'utilitzar o no. Què diu la bioètica? Què diu l'Institut Borja, que és l'organisme que vostè dirigeix? Sobretot, si ho regulem i permetem i ho seguim permetent, estem seguint permetent situacions estructurals d'explotació de dones. Perquè sí que podríem parlar de la gestació altruista, però això és una minoria i anecdòtica. En la gran majoria de casos hi ha un enorme desbalanç entre la situació econòmica de la parella o la persona que contracta i la persona que gesta. I és, vulguem o no, una situació d'explotació de dona. La maternitat subrogada és un negoci? Sí, sí. No sé quin article havia d'excloure i em vaig posar per internet, poseu-ho, és molt fàcil, començareu a trobar i us faran càlculs.
i comences a trobar càlculs de si tu ets el donant de l'òvul, si necessites un donant extern, i et vas fent i et va calculant el preu del cost final que et costaria. Hi ha països més barats, hi ha països més cars. Són realment lliures les dones que accepten ser gestants per substitució? I és realment lliure algú que està en una situació de pobresa? O de, potser no és pobresa, o viu en un país amb una pobresa estructural que dius d'aquesta manera tinc altres fills i puc donar-los altres fills, o fins i tot puc donar-los una casa, o puc donar-los alguna cosa. Quan partim de situacions molt injustes, i als Estats Units, per exemple, és una societat molt injusta, fins i tot amb l'accés a la salut, amb moltes coses molt bàsiques, parteixes de situacions estructurals que et coarten molt la teva llibertat. Li faig advocada del diable. Sí. Ah, perquè hi ha casos i casos, suposo. Sí. Hi haurà casos de persones que desconexis el d'Anna Obregón, perquè els detalls que dona la revista Hola que tinc aquí, més enllà de subtítols com Les emocionantes imágenes de la felicidad de Anna al salir con su bebé en brazos de l'hospital. Després li preguntaré pel cas, perquè a més el cas mediàtic ve acompanyat d'altres capes. Però fent d'advocada del diable, si una parella, si algú és mare, pare, per gestació subrogada, i li diu, no, és que la persona amb qui jo he fet aquest negoci no necessita aquests diners, té fills anteriorment, té una estabilitat econòmica, per tant, a mi no m'apliqui aquest filtre, vostè què li respon? Aquí estaríem parlant sobretot de la gestació altruista, que la gestació altruista normalment és com la donació de ronyons, que es fa i que no immedia diners. Jo crec que estem parlant d'un territori que no és el problema actual. D'aquelles 2.000 i pico, jo crec que segurament no en diu haver cap d'altruista. Sí, vull dir, estem en un altre territori. Jo crec que, sobretot, hem de regular aquell territori que ens està causant problemes. Seria més lícit si no hi hagués aquest contracte i diners com a compensació? Per exemple, a Anglaterra això es fa. Ara estem parlant, a Anglaterra això es fa. Sí, és l'altruista. Quina realitat hi ha? La desconec a fons, però és el mateix que diríem amb la donació d'un òrgan. Un pot donar un òrgan perquè és un familiar i dona un ronyó, o fins i tot ens podem trobar el cas que una persona doni un òrgan a un estrany. Completament. Hi ha persones que ho fan. Però això és per necessitat de salut, no? O sigui, si no tens el ronyó... Però, com a mínim, no hi ha contraprestació econòmica. I, sobretot, aquest àmbit s'ha mogut molt amb l'absència de contraprestació econòmica, perquè la que n'hi ha el desvirtua. Ara sí, me'n vaig al cas d'Anna Obregón, una dona de 68 anys, perquè aquí llavors hi ha també el debat dels límits d'edat o no de la persona que acaba inscrivint aquí al registre un nadó de néixer com a fill seu. Perquè l'adopció, a més sabem que té un límit d'edat, que són els 45 anys aquí. Jo crec que tenim un model ja establert de protecció del menor, que ja té una sèrie de característiques. Qualsevol pares o persones que hagin intentat adoptar, sabran tot el que han tingut que passar i, sobretot, allò és per garantir que estem, en certa manera, protegint aquell menor. Sempre que un menor queda desemparat i ha d'anar amb tercers, s'ha de garantir molt. I tot aquest procés per a pares pot durar anys. I és un procés molt penós. I és un procés que els costa molt de realitzar. Però és un procés molt garantista. Molt garantista amb el fet que has de garantir que aquelles persones estiguin mentalment sanes, que tinguin unes condicions de vivenda, has de garantir una sèrie de coses. I és, jo diria, el nostre gol estàndard, perquè intentem garantir que protegim els menors desemparats pel seu interès. Última pregunta i obro la taula. Vostè creu que tot el que ara està passant, que és amb calent, òbviament, a partir d'aquesta fotografia, d'aquestes fotografies i d'aquesta portada de Lola, que ahir, diguéssim, i a més han estat, vaja, supervirals a les xarxes, vostè creu que serenament es pot fer un debat que faci canviar la legislació actual a Espanya? Ho dic perquè ja hi ha grups polítics que han sortit a dir que aquest debat és necessari, el Partit Popular, per exemple. I estem en any electoral. El debat seria necessari, sobretot per mi, amb com regulem aquests nens que venen de fora. Jo crec que no tocaria tot el... Perquè, i a part, ens movem amb la gran majoria de comunitat europea. Respecte al cas que ha sortit, jo crec que diferenciaria molt el que una persona, amb un procés tan horrorós com és el dol per la pèrdua d'un fill, pot tenir, i moltes vegades té, respostes que podem considerar que no siguin ètiques. Però jo potser no jutjaria tant aquesta persona que està amb la desesperació d'un dol com una societat que ho permeti. Jo jutjaria la societat que permet això, no tant la persona
que em pesa per aquest horror, arriba a cometre alguna cosa. Si la societat et protegeix d'aquests fets, difícilment aquesta persona podrà arribar a fer el que ha fet Ana Obregón. Lola García, Àlex Salmon, Ferran Casas, Laura Aznar. Lola. Mira, començo per la part última de la política. Jo crec que el debat sí que es va fer. Es va fer quan es va aprovar la llei. Va haver-hi un debat i es va debatre al Congrés i, en fi, aquest debat es va fer. El que passa és que hi ha alguns partits que ara descobreixen que això té una incidència en la societat per aquest cas concret. I el Partit Popular, que quan això es va debatre en un congrés del Partit Popular fa 6 o 7 anys que estava el Rajoy, llavors va decidir que ho deixaven a banda. Perquè això era molt complicat, molt Rajoy, això és molt complicat, ui, ara no toca i ja ho pensarem. Han passat 6 anys i el Partit Popular ho ha pensat en les últimes 6 hores. Ha pensat que canviava d'opinió. I a més tenen un problema intern, perquè la part més, diguem-ne, més propera a l'Església no té aquesta posició. I jo crec que ho fan una mica per intentar atreure's determinades capes de públic i per la competència amb Ciutadans, que és l'únic partit que fins ara ha defensat, diguem-ne, aquesta opció de la maternitat subrogada altruista, que és la que defensa. Després, sobre la resta, home, jo crec que la majoria d'organismes internacionals i la majoria de països del món desenvolupat no estan en contra d'aquesta pràctica, perquè efectivament hi ha tota una indústria, hi ha un comerç sobre això. I que, com passa en el tema de la prostitució, pot haver-hi un 0,1%, un 0, no sé quant per cent de persones que ho facin perquè volen, però la majoria, la immensa majoria de les persones que fan això és per necessitat. Pot ser per una necessitat de viure o pot ser, per exemple, perquè tens un altre fill que té un problema mèdic, que necessites aquests diners, pel que sigui. Després hi ha molts... O sigui, fer això per una qüestió altruista és que és molt difícil, perquè un embaràs comporta també uns riscos de salut. I no són només els 9 mesos, no, doctora? No. No només... Riscos de salut per la mare i pel nen. Què passa si aquest nen té un problema de salut quan neix? Se'l queden les pares? Perquè també s'han donat casos de gent que ha rebutjat després quedar-se'l. I després, en l'àmbit altruista dels òrgans, de la donació d'òrgans, jo crec que és molt diferent, perquè en aquest àmbit es donen donacions d'òrgans, per exemple, molt en l'àmbit familiar. Però en aquest cas, l'ètica també et diu que, en fi, que es converteixen les àvies en mares i les germanes en mares. O sigui, tot això és encara més complicat. Per tant, jo crec que, en fi, que la regulació en aquest cas té poques portes obertes a una altra cosa que no sigui la prohibició, sincerament. Sí, no, no, totalment d'acord. I sobretot en aquest cas, és el que comentava, ja està regulat. No és que no hi haguem una llei o que hi hagi un... El que cal regular, i com a mínim establir criteris, és tot aquest procediment de què fer quan algú ha fet en un altre país. Que, de fet, aquí aquell contracte és nul de forma. El contracte és signat en un altre país, que és... Aquí és un contracte nul. Si és com apliques aquí el quan algú ha fet fora. Aquell és el punt on jo crec que cal regular. Diguéssim, està permès la inscripció dels nadons nascuts a l'estranger quan hi ha una resolució social, una resolució judicial en el país d'origen, no? I això és el que permet... Però cal una altra resolució judicial aquí. Sí, però sense aquella prèvia no es pot inscriure. Laura Aznar. Sí, jo plantejo 3 idees molt ràpides. La primera és al voltant del debat que hi ha hagut sobre l'edat d'Ana Obregón, no? No dic que no sigui un element important a tenir en compte en aquesta discussió. El que sí que em sembla és que existeix clarament un doble raser quan s'ha conflictuat o s'ha problematitzat l'edat d'aquesta senyora, i en altres casos em semblava molt divertit que el Papucci, que era un avi, comencés a esliar-se a tenir criatures quan era un avi, o també, jo què sé, casos com Mick Jagger. Em sembla que
indica moltes coses que es problematitzi l'edat en el moment en què surt una dona que és la que compra aquest nadó amb 68 anys. Aquesta la primera. La segona és que jo crec que el que ens hauria d'escandalitzar en certa forma no és la compra en si mateixa del nadó, sinó el fet el que implica això, és a dir, la mercantilització dels cossos de les dones i dels nadons que no tenen la capacitat de poder decidir el que està passant, evidentment, no? I el fet, i ahir ho explicava molt bé la periodista Iran Zubarela, quan deia que el sistema capitalista està aconseguint convertir la reproducció humana en una cosa que gestiona amb les lleis de mercat i que, a més, reprodueix dinàmiques d'explotació de les dones que estan en situació de vulnerabilitat. No? Això em sembla com l'essència bàsica del problema. No? I, a més, quan es va produir ahir, aquesta és la tercera idea, acabo, quan es va produir ahir el debat sobre una eventual regulació, si aquesta pràctica es fes de manera altruista, jo problematitzo això perquè jo considero que, d'una banda, en relació amb el que apuntava la Lola, aquest procés implica el control dels cossos de les dones i processos medicalitzats que són no només molt violents, sinó que comporten riscos més enllà de la gestació en si mateixa. Riscos a nivell físic, a nivell social, a nivell laboral i a nivell mental, no? Perquè s'entén que la mare gestant ha de trencar el possible vincle que hagi establert amb el fetus, no? I que això, doncs això implica una mercantilització i una desconnexió mental del procés físic que implica un embaràs amb el nadó, que és resultat del mateix. Però és que, a més, és que encara que sigui una pràctica que des de l'altruisme es pugui regular, a mi em sembla que és pervers en si mateix perquè implica, a banda de violència sobre els cossos de les dones, implica el fet de que se situï les mares gestants i els seus cossos al servei del mercat, si és una pràctica que demana, no? o que inclou un acord econòmic, no? O al servei d'un desig que no és un dret. I, per tant, a mi em sembla que en si mateix doncs, és una forma més de reproduir violència sobre els nostres cossos i d'entendre'ns com una incubadora. La Laura Aznar sempre fa responsable el capitalisme de tot, però bueno, això, a l'edat mitjana ja passaven aquestes. Es compraven nadons. Bueno, nadons o dones, fins però i tot, per tenir... Això és tràfic de persones. Clar, o sigui, per això, o sigui, que el capitalisme no és... O sigui, a l'edat mitjana tu però tens coneixement de que s'establien contractes comercials a partir del qual un senyor o senyora rics pagava a una senyora pobra perquè tingués un fill per ells. Quan un copte o un rei intentava tenir ja una dona i la seva per tenir un fill i descendència, d'alguna forma, i ara una transacció comercial. Sí, perquè la violència sobre els cossos de les dones existeix tota la vida, això és evident. Això sí que t'ho puc acceptar, però el capitalisme no té tota la responsabilitat, el bon capitalisme, el dolent sí. Tot el que és dolent sempre... Sí, existeix un capitalisme bo i un altre que és dolent. D'acord. Sí, home, sí, clar, és evident. És que vivim envoltants del capitalisme. Aquest estudi està ple de qüestions que representen el capitalisme. Però, bueno, no és aquesta la qüestió. A Espanya som especialistes a tornar a generar nous debats. O sigui, debats que ja hem superat. Això, hi ha una llei del 2006 que ja deixava clar. Això és il·legal, irregular i no es pot fer. I ja està, hi va haver un debat. I és veritat que Ciutadans, el 2016, va tornar un altre cop a introduir, però el Partit Popular ho va deixar de banda. I ara es produeix una situació molt curiosa, que els aspectes més... l'ala més conservadora del Partit Popular i l'Església estan d'acord amb Podemos i amb els comuns. No? És curiós, no?, que aquesta situació... Amb l'ètica d'uns i dels altres. Per motivacions diferents. Per mi, diferents, és... Diríem que és irresponsable per part del Partit Popular utilitzar aquesta situació per tornar-ho a posar en el debat polític aquest any que hi ha eleccions. Sí, Àlex, però jo crec que aquí hi ha una cosa... Volia una altra... I sobre el cas d'Anna Obregón, jo crec que no s'ha de criminalitzar el personatge, com ho has explicat molt bé tu. Ella va morir... El seu fill va morir fa molt poc i és una situació molt complicada. Ara, jo sí que s'ha de posar en dubte l'edat. Sí, jo penso en el fill. Sempre s'hauria d'haver posat en dubte. Sí, és que... I és veritat, estic d'acord amb tu, Laura, que no, aquest debat no existeix quan es parla d'Elton John, de Mick Jagger, de Bernie Eccleston, de Richard Gere, una llista que tinc... Hauria d'existir. Hauria, sí, exactament. El tema és que, malauradament, estem acostumats, estiguem o no més o menys d'acord i amb la discussió, sobre tot aquest tema dels ventres de lloguer, no? Però jo crec que aquí hi ha un factor determinant, que és el que ens ha escandalitzat més, que és l'edat. Perquè, al final, aquesta senyora té 68 anys. Si mirem la legislació a Espanya, és evident que hi ha un buit legal, perquè no es permet adoptar quan hi ha més de 45 anys de diferència
entre la persona que adopta i la persona adoptada. Està prohibit sotmetre's a tractaments de fertilització a persones que tenen més de 50 anys. I aquesta senyora, amb una edat que té de ser àvia, resulta que s'està convertint en mare als 68 anys. No? Per tant, aquí hi ha aquest buit legal que, més enllà de que s'obri un debat sobre si s'ha de legalitzar o no, d'alguna forma, això s'ha de regular, que jo, ja dic, no estic a favor, perquè em sembla que pensar regular pels casos en què això sigui voluntari o sigui altruista, que estarem parlant de 10 casos a tot l'Estat, el que farem segurament és promoure un mercat negre entorn a això, perquè quantes dones realment hi ha que estiguin disposades de forma altruista a sotmetre's al que és un procés de gestació, a un part, a després desprendre's de la criatura de forma altruista. N'hi pot haver, n'hi pot haver, evidentment, però estarem legislant potser per 10 casos i estarem promovent un mercat negre. El que és cert és que el cas d'Ona Obregón no hauria sortit del paper cuixé si ahir els passadissos del Congrés directament li haguessin preguntat a la ministra Montero, va dir això i després Cuca Gamarra, Partit Popular, apuntés aquesta entrega. Gestación subrogada es una práctica que no es legal en España. La nueva Ley de Derechos Sexuales y Derechos Reproductivos lo reconoce como una forma de violencia contra las mujeres y les pido, por favor, que no se olviden de las mujeres que están detrás. Hay un sesgo de discriminación por pobreza, claro. Si se quiere abrir este debate, debe abrirse con serenidad y debe abrirse en el marco de esta Cámara, pero para abordar con profundidad las distintas posiciones que puede haber. Creo que es lo que merecen los asuntos complejos. Y en este caso no hay abierta ninguna opción en estos momentos de reforma en este sentido. A Cuca Gamarra, que ella mateixa ni l'obrirà el Partit Popular. Ho apuntava, però, diguéssim, el tema va saltar a l'arena política. S'ha de saber aprofitar els moments i els temes socials per introduir la política. I en aquest cas jo crec que el Partit Popular s'equivoca. Doctora, li faig una pregunta que entenc que la resposta... Vaja, a mi, clar, que no soc de l'àmbit, no... Soc mare, però no sé la resposta científica quina és la que em donarà. Què és el que determina la maternitat? La filiació amb... Una cosa és lo legal, que la maternitat va determinada pel part. De fet, al nostre país, el que determina la maternitat és l'haver parit, per dir-ho en certa manera, i perquè això és algo legal. Jo diria que... I ens trobarem moltes persones que exerceixen la maternitat des de l'adopció. Sí, ho dic perquè... I són persones que senten pares i senten mares, i moltes vegades, jo soc pediatra, i a vegades quan uns pares diuen com li transmeto al meu fill que ha estat adoptat i com li explico, sempre expliquem que el pare i mare és aquell que fa de pare i mare i està al teu costat. Però jo ho diferenciaria molt de quan hi ha hagut aquest procés d'adopció en què hi ha hagut una búsqueda de quina és al revés. Hi ha un nen desemparat i es busca quins són els millors pares per ell, que és el que intentem parlar a vegades en un nen, de dir, doncs pel que sigui, la teva mare no et va poder cuidar, i després es va buscar qui era el millor per tu. I el teu pare i la teva mare és qui en aquell moment es va pensar que era el millor per tu. Per això la pregunta no és directa. Si és legal, la resposta legal és que al nostre país la maternitat la determina el part. Qui pareix és la mare. No sé si voleu fer una altra pregunta a la doctora Esquerda. No. Bé, senzillament, com s'hauria de regular aquesta situació, doncs, de buit legal, no? És a dir, si s'hauria d'aprofundir més perquè una persona de 68 anys realment no pugui inscriure un nen. Jo crec que després seria aplicar semblant el que fem amb adopció. Que en adopció... Aplicar el mateix criteri, de dir 50 anys, 45 anys de diferència. Tens un nen que el que et planteges és quins són els millors pares per a aquest nen. Qui podran exercir millor de pares per a aquest nen? És a dir, que entrés, independentment que algú pugui comprar, perquè és comprar un nen als Estats Units, que després aquí els serveis socials facin un procés d'acompanyament, d'alguna forma. Jo crec que el primer és que hauria d'estar avisat. A partir de tal data no s'inscriurà cap nen més. No es podrà... Aquesta és la qüestió, la inscripció. No es podrà portar cap nen que la família, diguem-ne, no tingui unes condicions. Has d'intentar evitar el llim. I per evitar el llim has d'avisar. Que és el que tenim ara. Has d'avisar. A partir de tal data no s'inscriuen. La inscripció normalment les fan a les ambaixades o als consulats. Sí, però després aquí cal una... Al jutjat.
Sí, una resolució judicial. Una resolució judicial. El Joaquim Bosch ho explicava, sí, el camí ràpid. El jutge. Però no, normalment sí, no? És quan hi és aquí, que cal aquella ratificació judicial d'aquell procés. I és aquí on jo crec que és on cal establir uns criteris molt clars. Mm-hmm. I avisar, evitar deixar famílies al llim. Això és una qüestió que crec que a Europa es va intentar també fer alguna regulació per tots els països i no va haver-hi. No. No. Jo crec que no hi ha hagut la valentia, però perquè existeix moltes persones que estan en aquest llim. Per això dic que és posar una data, hem tingut altres regulacions de confidencialitat, de protecció de dades, que ens han dit a partir de tal data això funciona així. I a partir de tal data establir quins són els millors criteris, perquè si el nen hi existeix i ens guiem pel criteri del millor interès del menor... Exacte. Quin és el millor interès d'aquest menor? Ha de prevaldre el dret del menor. Doctora, creu que tot plegat quedarà amb un suflé i d'aquí un temps vostè i jo ens tornarem a seure en una taula com aquesta i seguirem aquest debat? Amb una altra portada de Lola. Això que vostè ara està demanant, que s'aclareixi aquest llim a nivell legal, s'abordarà? Jo crec que s'ha intentat fer i crec que s'ha d'aclarir a nivell europeu. No, a nivell de comunitat europea, perquè puguem establir una legislació, una... empara que sigui a tot el nivell de comunitat europea. I això ho tenim a tocar o no? No. Jo crec, Ariadna, que la propera vegada seran més coses, perquè això també està vinculat als avenços científics i tecnològics. Ah, sí. I tot això va molt ràpid, anant molt ràpid, i ens obrirà més focus d'ètica, de col·lisió amb l'ètica, constantment. No, constantment. Anem molt lents en la regulació. I jo crec que, sobretot en l'ètica, ens falta un debat públic madur. Sí, ho dic perquè moltes vegades a ètica anem a cops de titulars. Hi ha moltes coses que necessitem debats tranquils per intentar esbrinar l'edició genètica, el que es pot canviar, el que no es pot canviar. Tenim a portes una revolució, hi ha qui en diu biotech, infotech, i seria molt important poder tenir un debat serè. Clar, perquè a més, ara estava pensant al voltant del que tu ara comentaves, que en alguns casos on s'ha contractat els serveis d'una dona, és a dir, s'ha contractat el ventre de lloguer d'una dona perquè gesti una criatura, alguns dels pares, dels futurs pares, volen que preservi la seva càrrega genètica, i això implica procediments que exigeixen un extra de medicalització i, en tant que això, també un extra de risc per la salut de la mare gestant. No? Hi ha totes les opcions possibles. I això tampoc no està gens regulat. I no està regulat. Doctora Montserrat Esquerra, directora de l'Institut Borja de Bioètica, el debat serè que avui hem tingut és gràcies també a vostè. Gràcies per haver vingut. A vosaltres. I segur que en tornem a parlar. Fins una altra, que vagi bé.